Míster, amics, jugadors i amics de la competència i companys, benvinguts aquí avui davant de la plaça de l'Ajuntament, davant del mateix Ajuntament. Ha arribat el Carnestoltes i em sembla que no podíem començar millor veient la presència avui aquí d'aquest superequip que ens visita i que per tant està posant ordre a la Lliga, però poseu ordre al poble de Camprodon. Per què? Jo us entregaré la mà de comandament al míster perquè us faci creure, perquè us faci creure a tot el poble que, com teniu clar, el dia de Carnestoltes s'ha de fer tot menys creure. I per tant que porteu l'alegria, la disfresses a Camprodon i tot el que pugueu. 60 copes, si som a compte de 6 copes són 60, molt millor. Que no siguin per això de xupitos ni de coses que puguin fer gelada. 60 copes com a mínim. Val, gràcies, i al banc de dos. I com diria el nostre president, Camprodon, al loro, que no estamos tan mal. I un flador com és. Disfressat i que sortiu molt animat. Cielo llora y reza por su cual. Aquí termino de